començar pràcticament amb una idea del doctor Martí, una trobada que vam tenir. Jo en aquell moment em dedicava a la cirurgia de la còrnea, que era el més proper que hi havia a la nova tecnologia que apareixia en cirurgia refractiva, que era el començament de tot, i juntament amb la doctora Martí i el Raimon Escudé, que és l'òptic especialista en aquests temes, vam començar aquesta idea de desenvolupar un departament dedicat purament al que era la cirurgia refractiva. Vam començar amb un equip que ha anat creixent al llarg dels anys en tecnologia, hem anat adaptant les tecnologies més recents i també un gran equip humà, dels 3 que vam començar, ara som un gran equip. A nivell humà, la relació sempre ha sigut molt estreta amb tots, tant amb els òptics, perquè la seva feina és fundamental, com amb tots els metges. I realment la nostra evolució ha sigut que hem creat una gran família. Hi ha un estudi molt exhaustiu del pacient per decidir si és candidat o és apte a la cirurgia refractiva. I realment això és molt important perquè ens garanteix els bons resultats que tenim. L'equip d'optometria de l'ICR sempre ha estat involucrat dintre del departament de refractiva, fent un estudi exhaustiu, un munt de dades preoperatòries, de biometria, refracció, paquimetria, dades que després el doctor li permetran escollir la tècnica més adequada en cada cas. Uns es dediquen a això, als càlculs de lents, altres a interpretació de topografies, valoració de proves, vull dir que hi ha hagut una subespecialització dintre de la refractiva que fa que cada un, el seu nivell professional, sigui molt alt. Vam tenir la sort de saber, jo diria, esperar a començar amb la tecnologia a punta d'aquell moment. O sigui, no ens vam llançar de cap, sinó que vam fer primer una recerca de quina tecnologia teníem disponible i vam fer viatges, vam parlar amb gent, vam parlar amb enginyers, vam parlar amb companys, amb metges i vam començar d'aquesta manera amb un làser que en aquell moment era la màxima tecnologia que hi havia disponible en el món de la cirurgia refractiva corneal amb làser, que va ser una mica als inicis del departament. Al començament fèiem totes les intervencions amb la tècnica coneguda com a LASIK i posteriorment també vam veure que la tècnica de PRK, que és una tècnica anterior a la LASIK i que es va quedar com obsoleta quan va aparèixer el LASIK, que també ens era molt pràctica a l'hora d'alguns pacients del tractament. L'evolució que hem fet hem passat per diversos estadis i ara estem en un moment en què realment està molt perfeccionat quina és la indicació correcta amb cada tipus de pacients. Som potser dels que ens hi llancem un cop creiem que allò està una mica el que en diem validat i demostrat que és eficaç i que és segur, que és molt important per tota la tecnologia mèdica. Igual que vam començar, hem tingut la sort de sempre estar a la punta de llança de la tecnologia disponible a cada moment.